Benvinguts al Minut de la Terra. Si alguna vegada t'has trobat amb un bolet com aquest, potser no et sorprendrà saber que els bolets són els òrgans reproductius dels fongs. En un sol dia, un bolet pot catapultar milers de milions de minúscules espores a l'aire. I aquestes espores no només ajuden a fer nous bolets, sinó que també ajuden a formar núvols. Això és perquè per formar núvols, la humitat de l'aire necessita partícules microscòpiques a les quals adherir-se, com ara la pols en suspensió, sal marina o contaminació. Però en llocs amb molta vida, les partícules que fan la pluja sovint són d'origen biològic, com bacteris, pol·len, fragments de plantes i espores dels bolets. I a la Terra hi ha tants bolets intentant reproduir-se que hi ha milers de milions d'espores sobre cada metre quadrat de la seva superfície. Moltes d'aquestes espores van cap amunt a l'atmosfera, on proporcionen un encofrat perquè l'aigua es condensi, sembrant gotes de pluja i cristalls de gel. I fent que els núvols surtin com bolets. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.